Hola, què tal? Soc el senyor Boigues, soc showman ara. Abans era cambrer. Vaig començar darrere una barra a bar a explicar les meves coses. De seguida em vaig adonar que tenia molta gràcia. Els clients no se'n van adonar mai, però jo sí, ho vaig veure de seguida. I degut a l'èxit m'he fet showman professional, degut al meu èxit. Ara he canviat totalment, soc una altra persona, entre altres coses perquè he agafat un assessor d'imatge que m'ha canviat de dalt a baix. Bàsicament em va dir que havia de canviar 4 coses. La primera, no li vaig fer cas, em va dir que havia de canviar el vestuari. Sabe què passa? Que, clar, això ho tinc enganxat al cos de no dutxar-me de tants anys i no puc treure-ho, i no vaig poder fer-ho. Però bueno, és igual. La segona cosa que em va dir, sí que li vaig fer cas, em va dir que m'havia de tallar el cabell, perquè jo tenia un pentinat, aviam, jo aquests cabells d'aquí me'ls deixava llargs i me'ls pentinava cap aquí. Aquell típic pentinat que es fa a la gent que és calva i vol dissimular-ho. Però jo no ho feia per això, al tanto això, jo ho feia pel contrari. Jo ho feia per aprofitar l'avantatge de tenir pocs cabells. Quin és aquest avantatge? Que tenen més espai, saps? Jo deixava que ho aprofitessin i anessin d'un costat a l'altre sense aglomeracions ni empentes. És una sort que tenien els meus cabells, no hi ha dubte. De totes formes, he de dir una cosa, jo els porto sempre a sobre, els que em vaig tallar. Estan aquí, Sí, no, és part de la meva vida, aviam, me'ls estimo. A mi em marcaven a mi la cosa. Sí, no, era una cosa. Bé, la tercera cosa que em va dir l'assessor d'imatge que havia de fer era aprimar-me. I jo vaig dir, hòstia, jo fer esport o cuidar-me, això no és el meu. Tot i que, he de dir una cosa, jo no em cuido, però jo arribo als 90 anys seguríssim, seguríssim. També és cert que quan jo tingui 90 anys ja farà 30 o 40 que estaré mort. Perquè el difícil no és arribar als 90, sinó arribar-hi viu. Això és el que costa. En fi, total, que al no voler fer esport em van dir, bueno, t'has d'operar. Jo vaig dir, endavant! Prefereixo 1000 vegades ser operat que fer esport. Perquè per ser operat què has de fer? Dormir. A mi m'encanta dormir. És més, per ser operat no has de fer ni l'esforç de dormir-te, perquè ja t'adormen ells. O sigui que ja és l'hòstia, ja de la comoditat. I em van operar, em van treure part de l'estómac i tal, però què va passar? Que el metge, una mica despistat, es va deixar les pizzas, les tisores dintre, es va deixar també les gasses i la caixa dels guants, també, dels guants aquests de l'àtex, que va servir. Total, que he quedat igual. Una cosa per l'altra, total, no va servir per res. I la quarta... Podeu riure. I la quarta cosa que em va dir que havia de fer, la més difícil de totes, vaig passar-ho molt malament, em va dir que m'havia de treure el vici de l'escuradents, perquè jo sempre anava amb un escuradents a la boca, sempre. I vaig haver d'anar a un centre de desintoxicació d'aquests, i estava sol, ho vaig passar molt malament, perquè clar, hi ha diversos departaments, allà hi havia el de l'alcohol, el del fumar, el de les drogues i el dels escuradents. I allà estava sol. I clar, havia de fer teràpia de grup i estava sol. No podia fer un grup. Vaig posar uns miralls, unes coses, però clar, no era el mateix. Però bueno, al final me'n vaig en sortir i ja està. Bueno, ja veuen que costa, és una feinada, ser showman no és tan fàcil. El que passa que jo sóc un treballador nat i no em va costar perquè sóc un treballador de dalt a baix i tal. Home, no se n'afoteu, no? Jo us diré una cosa, perquè es fa una idea. Jo sempre em llevo a primera hora del dia. A primera, a la 1 del migdia. Sempre. Com un clau. És broma. No, jo me n'enfoto de la gent que es lleva d'hora. La gent que es lleva d'hora, per mi, és gent covard. És gent que té por a que se li acabi el dia. I no s'ha de tenir por, això, perquè el dia dona molt de marge. No passa quasi mai que et trobis que t'has llevat tan tard que el dia ja s'ha acabat. I si passa, tampoc no és tan greu, perquè sempre hi ha un dia després. I tant és un dia com un altre, Almenys per mi, clar. Els meus dies tots són iguals. La meva vida és molt monòtona, molt. La meva vida és tan monòtona que més d'una vegada el meu passat ha denunciat de plagi el meu present. Imaginin. En fi, em cauen bé vostès. Ara els convidaria al meu bar si no el tingués tancat, la veritat. Però el vaig haver de tancar, entre altres coses, també perquè no entrava ningú ja, la veritat. Això no ho he dit abans, però és cert. La gent, els clients deien que era brut i tal. S'ha perdut, la cultura de la brutícia s'ha perdut. La gent ja no... I més ara, amb la pandèmia, que tothom es renta les mans 50.000 vegades. La gent no... Veu pols i ja se t'avala. No la treguis, la pols, home. La pols s'acumula, d'acord? Però hi ha un moment que para sola, home. És veritat. Vostès han vist mai una casa, encara que estigui abandonada, on la pols del terra arribi al sostre? Oi que no? Doncs això vol dir que para sola, home. És així.
En fi, i cada vegada menys gent, menys gent. Els últims 3 anys del meu bar, sol. No va entrar ningú. Parlant sol, per distreure'm. Em vaig arribar a discutir amb mi mateix. Sí, perquè al meu bar hi ha com un eco, i a vegades, quan sentia el rebot de la meva veu, me n'adonava que no estava d'acord amb el que estava dient. Perquè, clar, quan tu dius una cosa, tu ets genial, però quan la sents dius, hòstia, aquest tio és perillós. Vaig arribar a trucar a la policia una vegada, perquè em deia uns disbarats que, mare de Déu. En fi, sí, el que deia, menys gent, menys gent. Vaig arribar a tenir al restaurant reserves en negatiu, de persones que anul·lava reserves que no havia fet, per si acàs. Gent que trucava i deia, escolta, soc fulano de tal, era per anul·lar una reserva de 4, però si vostè no havia reservat res, és igual, anul·li-m'ho igualment, posi un 4 en negatiu. Així em quedaré més tranquil. I ho feia i es quedava més tranquil, aquell home. Jo a vegades mirava al bar i sortia més gent que no pas entrava. Sempre, Sempre sortia més gent que no ho entenia. Jo a vegades pensava, per mi que hi ha gent que surt 2 vegades per assegurar-se que està fora. Si no, no s'entén. En fi, res més. Fins aquí acaba la cosa. Si volen, els repeteixo tot en castellà, ara. No, perquè això es fa després d'una conferència, ara es porta això, de fer-ho tot una altra vegada en castellà. O en anglès. Podria fer-ho en anglès, jo, Jo tinc un nivell d'anglès superior, Massa alt i tot, Perquè hi ha 3 nivells d'anglès. Hi ha el baix, que és la persona que l'entén però no el parla, que no s'atreveix. Hi ha el segon, diguem, el mitjà, que és el tio que l'entén i el parla. I després hi ha el tercer, que és el meu, que és el tio que pensa en anglès, I jo penso en anglès, Que passa que no l'entenc ni el parlo. En fi, res més, que vagi bé. Adéu. Adiós a todos. Goodbye forever.